arribat a Belgrad, la capital i el cor de la nova Sèrbia. Vam menjar una mica perquè estem desmaiats, molt cansats, i després us ensenyarem una mica la ciutat. Vinga, comencem el tour cap a la única mesquita que queda a Belgrad després de les 275 que hi havia durant l'època otomana. Sembla ser que es va conservar perquè durant l'ocupació austríaca va ser convertida en una església catòlica. Al cor de la ciutat visitem l'església de Sant Marc, una de les més boniques de Belgrad. Aquesta és l'església ortodoxa de Sant Sava. Diuen que és la més gran que hi ha a Belgrad. Anem a veure-la. Uau, és esplèndida, realment sembla Hagia Sofia d'Istanbul. Avui hem passat la nit en aquest càmping a prop de Belgrad, a uns 30 minuts en bus urbà i a la vora del riu Danubi, que està aquí darrere. Ara marxem cap al sud-est, cap a Despotovac, a veure un dels monestirs més impressionants de Sèrbia, el monestir de Manasija. El monestir es troba protegit per aquesta gran muralla que va ser construïda per repel·lir la invasió otomana. Tot i que val a dir que, a pesar de la muralla, que és impressionant, no ho van aconseguir. Els otomans els van invadir igualment. Estem a l'interior a veure el monestir. Al fons, el que pareix un parador deuen ser les estances dels monjos i aquí està el monestir. El monestir és molt bonic. Avui dormirem sota la protecció dels murs del monasteri de Manasija. Bon dia! Després d'esmorzar ens movem de la zona de Manasija, del monasteri de Manasija, i anem a veure la cascada Veliki Buk, que sembla ser que és la segona més alta del país, amb uns 22 metres. Anem-hi. La cascada està en un lloc bastant curiós perquè l'accés és a través d'un restaurant amb taules per a disfrutar de la fresca.
Uah, realment és bonic. No és que baixi molta aigua, però és molt bonic. Donen ganes de banyar-se aquí. Aquests són els bitllets de Sèrbia. Un de 2.000 dinars serbis, que venen a ser algo menys de 20 euros. Llavors tenim tota una ristra, 1.500, 200, 150, 20, 10. És a dir, que això seria com menys de 10 cèntims d'euro. Anem carregats de papers. La curiositat és que aquest és de Nikola Tesla, l'enginyer. Doncs anem a gastar-los a Montseny. Em faran falta uns quants aquí només. Anem a veure si ens donen alguna de dinar aquí, perquè hem voltat per tot arreu i no hi ha res vegetarià. Aquest senyor ens fa el dinar. En fi, toca menjar proteïna. És cevapi. Voilà. Què, Lluís? Com ho tenim, això? Complicat, però molt complicat. És molt gran, això. Pensé que eren més petits, els cevapi estos, però aquí a Carper per on té. I nosaltres no estem acostumats a menjar-lo. És enorme el sàndwich, a més és superbarat. Menys de 2 euros i mig, uns 2,30 euros per cap. Baratíssim. No cap ni a la boca, dius. Mare meva. Bon dia. Parada tècnica en el nostre camí cap al monestir de Zika, i per celebrar que ahir va ser mossant i no vam poder, a les 12 del migdia, un milkshake xocolata. De monges, i per a finançar la rehabilitació i el manteniment fan sabons, fan llibretes, pinten, fan ceràmica. Avui he tingut un dia llarg de viatge fins a arribar al monestir de Studenica, que és aquest. Pel camí hem parat també a Zika. Estem molt cansats, però fa fresqueta. Anem a veure, anem. El monestir es troba en un indret privilegiat, que és reserva natural de la biosfera. Es nota, és molt bonic, molt verd. El monestir de Studenica fou fundat el 1190 per Stefan Semanja, que fou també el fundador de l'estat medieval serbi. Per això aquest
monasteri ha estat sempre molt venerat per la població. Bon dia. Hem passat la nit aquí al monestir de Studenica, que data del segle XII i que és patrimoni UNESCO. Envoltats d'aquesta natura que ja vam comentar que era reserva de la biosfera, i ha sigut un encert despertar-nos aquí. Hem arribat a Novi Pazar i us puc dir que això ja no sembla Europa, no sembla Sèrbia. Això ja sembla qualsevol ciutat de l'Orient Mitjà. És un caos absolut, mesquites arreu, el cant del muetzí... Vaja, que estem encantats. Anem a donar una passejada pel centre, a veure què trobem. Tot i que la ciutat té a l'exterior un important patrimoni cultural, bàsicament alguns monestirs que són patrimoni UNESCO, la ciutat en si no ofereix massa que visitar, però és molt interessant des del punt de vista humà. És una ciutat oriental en el centre d'Europa i només per això ja val la pena venir. Estem al basar de Novi Pazar. És un basar de roba, en este cas. Realment és poc interessant. Sent com és una població musulmana, un dels productes que es venen és el niqab, mocador del cap. Ens trobem en un petit cafè de Novi Pazar, on serveixen el típic cafè turc, amb molt de posa, el provarem. Turque no. Ara ens portarà el cafè amb la safata típica de servir els xais pel carrer. Thank you. El caferet és molt petit, és un cafè tradicional i és superbarat. El cafè turc i l'aigua, que és gratis, m'ha costat només 50 dinars, és a dir, uns 40 cèntims d'euro. Bueno, Núria, explica'ns què has demanat. Hem demanat un Turkish chai, que és un té turc, i una especialitat turca, tot i que no estem a Turquia, que és boregi, ple d'espinacs. En principi és una cosa petita, però ens han portat això. Així que menjarem per berenar. Estem al sud de Sèrbia, gairebé a sobre la frontera amb Kosovo, i enmig d'aquestes muntanyes hi ha enclavat l'antic monasteri de Esna Reka. Anem a veure'l perquè és l'última exploració que farem d'aquest país. L'entorn és increïble. Només se senten els ocells picotejant i cantant. Estem al mig de la muntanya i aquí és una meravella, el monestir enclavat a la roca. Preciós.